bé, bona tarda a tothom. Com sabeu, o la majoria sabeu, el Consell Comarcal del Tarragonès, amb el patrocini de Repsol, convoca cada any els Premis Tarragonès. Un d'aquests premis és la beca d'investigació Lucius Licinio Sura, que té com a objectiu fomentar els treballs de recerca sobre la comarca, que de mica en mica van configurant aquest fons bibliogràfic sobre la història del nostre territori, que és la col·lecció Els llibres del Consell. Doncs bé, avui presentem el resultat del treball guanyador de la beca d'investigació de l'any 2019, que porta per títol del nacionalcatolicisme, la democràcia, món obrer, església de base i antifranquisme a Tarragona, 1951-1977, de Neus Baena. Amb aquest llibre ja arribem al número 20 de la col·lecció que publiquem doncs, conjuntament amb Barola Editors. El jurat de l'edició del 2019 va estar format per Salvador Anton, Montserrat Duc, Montserrat Palau, professors de la Universitat Rovira i Virgili, i per Jaume Massó, arqueòleg i historiador. L'autora, la Neus Gallardo, és doctora en Història per la Universitat Rovira i Virgili, i la seva recerca, centrada en el fenomen dels sacerdots i religiosos obrers, s'ha fonamentat especialment en la documentació en fonts orals, directament lligada a la història de Valls, i el seu marc teòric de referència es basa en la història religiosa i la història sociocultural. I la persona que avui ens farà la presentació és en Josep Sementer. Josep Sementer Molla va estudiar al Seminari de Tarragona i a la Facultat de Teologia de Barcelona. Si hi ha alguna cosa que no dic bé, després ho corregeixi. De l'any 71 a l'any 74. Va ser responsable de la Joventut Obrera a Catalunya. La Joventut Obrera Catòlica. Va fundar les plataformes anticapitalistes a Tarragona, les quals van jugar un paper important a la lluita obrera antifranquista juntament amb altres organitzacions. Des d'aleshores ha continuat com a activista social amb la voluntat de construir una societat més justa. Va militar també el Moviment Comunista de Catalunya i va col·laborar amb la creació del procés constituent amb la Teresa Forcades i l'Arcadi Oliveres, el qual sempre ha estat un referent pel seu compromís. Doncs, endavant, Josep, quan vulguis. Bé, bona tarda. Abans de parlar sobre el llibre, voldria fer unes consideracions prèvies que em semblen importants. Primer, presento un llibre on molta de la gent que està aquí és part fonamental d'aquest llibre. És a dir, que el mateix que explico jo, poden explicar ells. I fonamentalment és perquè en aquest llibre expliquen com les decisions més importants de la seva vida les van prendre a l'època que la van prendre. És a dir, ens despullem davant de tothom, no per parlar de qualsevol cosa, sinó de parlar per què van fent compromès amb la classe obrera, per què van militar com a franquisme a partir de la nostra creença. I un segon element que em sembla important és recordar la gent que no està aquí i que està en aquest llibre, com el Cisco Vinyes, el Toni Valcárcel, el Reventós, l'Ascens, la Teresa Feliu, la Fina Capdevila, una sèrie de gent que em sembla que no estan, que estan al llibre, que no estan aquí, que és bo tindre'ls presents, perquè a més són part important d'aquesta història. El llibre que avui presentem és un llibre valent, útil, i és un llibre imprescindible. És un llibre imprescindible per conèixer la realitat de l'aportació dels creients a la lluita antifranquista al Camp de Tarragona. En altres llibres que tinc aquí, quan se parla de la lluita antifranquista, es fa una referència a l'aportació dels creients. Es fa una referència a l'aportació dels creients, però no amb la profunditat i amb la pluralitat que fa la Neus. O sigui, és un llibre polièdric perquè toca tots els aspectes dels creients en aquesta lluita. Seminaristes, capellans obrers, capellans contestataris, militants als moviments de la JOC i de la UAC, i les missioners de l'Institut Missioner Secular.
toca tota aquesta inspecció. I un altre aspecte important, és un llibre que, així com estem acostumats quan parlem de la història de la lluita franquista, sempre tenim una visió d'homes, no? Aquest parla de les dones, i per mi és molt important això també, que les dones tinguin, se les reconegui el seu paper fonamental en la lluita antifranquista. I l'altre aspecte és, el llibre està constituït per fonts orals. Jo penso que és imprescindible que llegiu el llibre, perquè ja ho ha dit abans el president, la Neus fa tota una interpretació sobre les diferents visions d'història religiosa i història cultural, que és molt important, però les fonts orals són les que expliquen profundament per què una sèrie de persones van decidir lluitar contra el franquisme. Per tant, jo el que faré ara serà desenvolupar aquests temes polièdics com se van fer. Sé que és difícil per a alguna gent que esteu aquí parlar 60 anys enrere, perquè jo he de parlar del seminari, de molta gent, d'alguna gent que està aquí, de l'any 45-50, del seminari d'altra gent que estem aquí, dels 60 en endavant. Però vull que se rodeu a 60 anys enrere, perquè penseu que estic parlant d'una ciutat de 40.000 habitants al 1940 i pico, que era de capellans militars, monges que deien, a que el 1960 va tindre 106.000 habitants. I tot aquest procés, de veure aquesta creació d'aquests barris, tot això, la posició de l'Església era fonamentalment doble. Primer, construir el temple i només alguna persona, algun capellà, obrer o militant, pensava quines són les condicions materials de la gent. Si bona vista, l'important és fer l'Església. No mirar si teníem carrers o si teníem clave gran o si teníem... Això no era important per l'Església que hi ha. Una Església que el nacionalcatolicisme, dominada o dirigida per un cardenal nacionalcatolicisme franquista de la regeneració cristiana, i que he quedat jo parat, que m'he enterat que un dia d'aquests, no sé si ahir o avui, li feien un homenatge. I la meva pregunta és, homenatge en qui? El cardenal franquista? El cardenal nacional catolicisme? El cardenal que va fer obres socials perquè els pobres es mantinguessin pobres? No per transformar el sistema, no per qüestionar la situació. La meva pregunta era aquesta, per què fem aquest homenatge? El seminari, agafant paraules d'algunes persones que estaven aquí, que em semblen importants, era un seminari on el que havia allí era una visió caduca dels estudis, era una visió tancada, era un model de capellà que, com deia el Jaume, ens preparaven per governar els pobles, capellà, farmacèutic, etc. Era aquella època. Una època, si em permeteu, llegiu. Sí, aquí. Diu el Gil, i no m'ho vull dir, diu, els professors de l'època al seminari abans dels 60 és un record molt obscur, més aviat personatges mediocres, gent poc preparada, em sap greu dir-ho, mediocres, tant mestres o professors com superiors. En relació al tarannà del Bisbat de Tarragona respecte als altres catalans, mossèn Gil sosté que hi havia una mediocritat realment volguda. El pontificat del cardenal Ribet Castro va ser molt decisiu. No va fer res per millorar la situació d'un clergat heredat molt mediocre en tots els sentits. Per tant, de dir, d'aquella època fins als 50, quin model de capellà hi havia? Què fa que a partir dels 50 i pico, quan entrem al del seminari i agafem els 60, fem un canvi? Quin és, per entendre's, el manifest comunista dels creients? Doncs és el Concili Vaticà II. Quan arriba el Concili Vaticà II, als seminaris, als capellans, hi ha una revolució total. És a dir, el que tu t'han ensenyat ja no val, i el que t'arriba, bàsicament, del Concili Vaticà II
de la gent que va anar estudiant com a fora, a Roma, etc., t'arriben tots uns llenguatges diferents. Una teologia nova, una teologia de l'alliberament, etc., etc. T'arriba una altra situació, que fa que junt amb el treball que quan estàvem al seminari fèiem d'anar a les barraques i veure la situació de la gent, et comences a qüestionar què és la teva fe, per què et serveix, quin canvi has de fer. I això és el que provoca el Concili Vaticà, junt a aquesta situació, que una sèrie de gent dediquem el temps a treballar, a canviar d'estil i sobretot a veure com és possible fer evangeli i comprometre't amb la lluita obrera al marge de l'església oficial, que tens més camí que aquest. El Concili Vaticà II suposa una entrada d'aire nou, d'una teologia nova, d'una esperança nova i el qüestionament de la mentalitat que vivíem al seminari. Més l'anada a Barcelona, a la Facultat de Teologia, el coneixement de la lluita dels capellans, el coneixement de les lluites obreres. Penseu que quan estàvem a la Facultat de Teologia, a Barcelona, teníem l'evangelista Vilanova, teníem el Rovira Belloso, que no tenien res a veure amb els professors que havien tingut aquí. I allí nosaltres permetíem que obrers en vaga, com el Manel Múrcia, etc., de Harry Walters, es poguessin reunir a la Facultat de Teologia. I allí ho permetíem. O sigui, van començar a conèixer que l'única forma de ser coherents amb l'Evangeli era l'única forma era treballar i encadellar la classe obrera. A mi m'ha semblat important agafar les paraules que una sèrie de gent que ha escrit el llibre, que ha presentat el llibre, planteja com a element de la seva definició. I diuen, jo sóc obrerista, sóc del partit de Jesucrist, som fills del nostre entorn, del nostre temps, de Joan 23. Som cristians inquiets. Viure amb una certa honestitat al bord religiós de la pobresa. Buscar lloc i viure i de manera de viure honestament l'Evangeli. Ens proletaritzem. Acabem d'estudiar i treballem manualment. Aquesta paraula proletaritzar va ser un factor que no només va entrar a la vida dels capellans obrers, seminaristes, religiosos, sinó també a molts militants dels moviments de la JOC i de l'OAC. Era una altra manera de viure la fe a través del compromís social, la lluita obrera i sindical i la lluita del frentisme. D'una visió de cristianitzar les masses obreres des d'una visió existencial paternalista i de regeneració cristiana, passar a una lectura evangèlica que defensa la justícia social. Eren ésser conseqüents amb l'Evangeli, entregats a la causa, no en un afany de diners, una lluita molt ètica, molt entregada i sense cap interès personal i compromís ferm amb el món obrer. Aquesta era una realitat que fa que una sèrie de gent, seminaristes i capellans, ens fem aquest compromís. És una realitat que és minoritària i que avui, i llavors això al final ja ho dirà l'epíleg, avui, per desgràcia, no tindrà continuïtat. Un altre element que em sembla important entrar és els moviments de la JOC i l'OAC, que eren quelcom més que un paraigua legal. Jo crec que era un espai de formació i conscienciació sociopolítica i laboral, un lloc on poder compartir les preocupacions per la justícia social, el dret dels treballadors i la lluita per les llibertats. Era un mètode de veure, jutjar i actuar que permetia analitzar la realitat i donar sortides. Era un lloc on feien concerts de marxisme, era un lloc on aprenies a fer un món crític amb el sistema. La JOC i la UAC compartien situacions i realitats a nivell de Catalunya. Nosaltres, la JOC, teníem molta relació amb la JOC d'Euskadi, allí vam viure tota l'evolució de la situació d'Euskadi, el tema de la violència, etc. Teníem relació amb la JOC a nivell internacional i descobríem diferents realitats que aquí no havíem conegut abans. I això feia que la gent, a la JOC i als moviments, fes una palanca cap al compromís polític i social amb gent molt compromesa
que va passar per la presó, com l'Àngel Arinyo, el Josep Feliu, i era una palanca pel compromís social, sindical i polític. Jo crec que l'evolució que vam fer la JOC, quan vam estar alliberats, rebaixàvem el compromís de la fe i donàvem més importància a l'educació política i de compromís social i sindical. Aquest va ser una aportació de la JOC i l'OAC important. Va ser per primera vegada que en aquests moviments es qüestionava la situació de la classe treballadora, la situació del capitalisme. I són moviments que van tindre la seva confrontació amb la jerarquia catòlica fins al nivell tal de que un que va ser bisbe de Tarragona, el Ramon Torrella, havia sigut conciliari de la JOC, que el van treure de conciliari per les seves posicions que defensava dins la JOC. Ho dic perquè van ser moviments nascuts dins l'Església, però en confrontació amb l'Església oficial. Que recordo que aquest marc de l'Església oficial no ha desaparegut, porta 2.000 anys existint. Per tant, hem de veure com aquelles contradiccions seran ben superades. Un altre aspecte que jo plantejo és que això no va de personatges. És a dir, d'acord que el Ponigol va suposar un altre nivell, una altra obertura, però no va de Ponigol. Això va d'una sèrie de gent creient de base que es va comprometre amb la classe treballadora, des de capellans, jesuïtes, franciscans, etc., i militants de la JOC i l'OAC, van treballar compromesos amb la classe obrera, incardinant-se amb la classe obrera i lluitant. El Ponigol va ser diferent, va ser obert, etc., va ser positiu. Però em sembla que hem de ser més conscients de que la història no fan només els personatges, sinó que fan tot aquest treball de base, i això ho vull dir. I un segon element que vull fer com a tesi, que en tracta el llibre, i és que la lluita sindical política contra el franquisme a les comarques de Tarragona, sense l'aportació dels creients, no hauria sigut el que ha sigut. O al revés. És a dir, gràcies a l'aportació dels creients, la lluita sindical i política al camp de Tarragona va tindre l'èxit que ha tingut. I això no ha sigut prou reconegut actualment. I un altre tema que vull plantejar és que la contestació social dels barris de Ponent, sense els militants cristians, no seria tan important com va ser. Les associacions de veïns, la creació de comissions, la creació de plataformes, etc., va ser molt important l'aportació dels creients. Un altre aspecte que vull dir, tot aquest aspecte que he plantejat de la classe treballadora, dels barris, etc., té una situació amb una altra sèrie de capellans que arribant a les parròquies, no només obreres, sinó parròquies de poble, descobreixen que ha de canviar la mentalitat. I aquesta gent són els que porten la lluita per la llengua, per la cultura, els que porten a les parròquies una nova dinàmica, les que porten a les parròquies una nova litúrgia, un nou compromís, les que parlen a la gent del poble de la realitat social i política, dels que expliquen la realitat de l'Evangeli, el que suposa, i aquesta gent també rep la seva repressió dins l'Església. Que són, els treuen de Tarragona, els porten a pobles petits perquè pensen que allí no podran fer feina, també dins l'Església hi ha la repressió. És a dir, nosaltres, quan estàvem alliberats de la JOC, nosaltres vam ser dels alliberats de la JOC que vam trencar la relació JOC i USO. És a dir, la JOC, el seu temps l'Església, va crear un sindicat, la USO. Nosaltres això ho vam trencar. Bueno, conseqüència d'això, un dia que anem a l'Àuria ens tanquen, ens trobem el pany tancat. Bueno, doncs ja no. Per què? Perquè nosaltres vam suposar que la JOC no havia de ser només un portaveu d'un sindicat, sinó portaveu de molts sindicats i de moltes realitats. Dic que dins l'Església també hi ha aquesta situació de repressió que es fan si tu no compleixes els seus objectius. Sí que és veritat que des d'aquest punt de vista el parany de l'Església i el treball d'aquests capellans de les parròquies va ser important per això, perquè van obrir el missatge i, sobretot, continuo dient, perquè vam ser minoria. És a dir, el Miquel Barberà, el Monconill, el Gil, els Reventós, poden comptar unes dits de la mà. Jo no me'n recordo les parròquies que té la diòcesi, però quants capellans en què tens van dir les veritats? Jo me'n recordo un fet que a mi em va marcar molt, que és el Bru. L'Anton Bru va estar rector del meu poble. Jo tinc un cosí que es va morir d'accident. Noi molt pesat, molt pastor. I me'n recordo que el primer sermó que ell va fer,
Jo me'n recordava dels altres capellans que deien resignació cristiana, és la voluntat de Déu. Ell va dir, això no és just. Això no és just. Això no és cristià. Aquest noi no s'havia de morir. Doncs aquests eren un. Els altres continuaven dient resignació cristiana. I per acabar, un altre aspecte em sembla important que deia el de les dones. És a dir, aquí hi havia les missioneres seculars, la Fina, que tenien una sèrie de local. Tenien la selva del camp de Cal Exercicis, que era el lloc on moltes organitzacions polítiques fèiem les trobades en època clandestina. I era una gent que havien fet un compromís social, sindical i polític i cultural, participant de diferents àmbits, com a treballadores socials, com a suport a parròquies obertes, com a treballadores de fàbrica implicades en el món sindical, fins passant a la presó. I sobretot volia dir una cosa, que els llocs on es treballaven, a Reus, al Prat de la Riba, a la Casa d'Exercicis i al carrer August, eren llocs on acollien a la gent, recollien a la gent, deixaven, apoyaven a la gent. I elles vivien, no de la institució, sinó que vivien del treball de cada persona. I acabo amb l'epíleg que li vaig dir a la Neus, que em semblava molt important. La meva pregunta és, d'això que jo he explicat, d'aquesta gent que va fer una lluita ètica, sense interès personal, què en queda? Em responc. És a dir, d'aquesta lluita, d'aquesta església de base, què en queda? De capellans obrers en queden dos, jubilats, Miquel Sunyol i l'Agustí. Jubilats, de seminaristes compromesos que anàvem a les barraques, que jo vaig estar un any vivint amb l'Enric Batge a les parcel·les Tuset, i allí vam descobrir que volia viure en una barraca, i allí va ser quan vam prendre la determinació de que si volíem ser just a l'Evangeli ens havíem de lluitar contra el capitalisme, què en queda? D'aquests capellans com el Miquel Barberà o el Lluís Moncunill, ara amb el Cibullet, què en queda? La meva pregunta és, d'aquesta església de base, què en queda? I em preocupen dues qüestions. I és que, he dit lo de la Riba i Castro, però me sap molt greu encara el que us ensenyaré ara. Església de Tarragona. Revista de l'Església de Tarragona. I diuen, els cristians i la política. I dic, hosti, això pot ser interessant, no?, de punt de vista. I obro la pàgina i sobre l'amor polític i trobo el poder transformador de Jesús, Josep Félix Ballesteros, tot diferent el que penso jo, però bueno. Respecte, l'Ivan Fàtzia, del teòleg i secretari de l'Unió de l'Unió d'Esquerra Republicana, el Cruzet, i arribo aquí. Diu, l'home no viu només de pa. Sergio Macián de Creef, diputat i portaveu adjunt de Vox al Parlament de Catalunya. Escàndol total. És a dir, amb el que està passant avui aquest dia a Madrid, l'Església de Tarragona ha de donar veu, ha de blanquejar. Ha de blanquejar el discurs de l'odi? Ha de blanquejar el discurs homòfob? I les barbaritats que diu aquest noi? La fe cristiana m'ajuda a viure la dedicació política com a instrument al servei del bé comú de la societat. Déu meu. Això, l'Església de Tarragona. I la meva pregunta és, quin futur té aquells sentiments, no, aquelles opcions que mantenim encara, quin futur li queda? És possible construir un futur d'opcions evangèliques positives o, diguem-ne, l'Església amb el seu acolliment que diu que he de fer, hem d'arribar amb això. Amb això i l'homenatge a la Riba i Castro.
i moltes gràcies per escoltar i donar la paraula. Moltes gràcies per les presentacions que em precedeixen, la del president del Consell Comarcal, la del Josep Sementer. També agrair a Repsol pel finançament dels Premis Tarragonès de projectes d'humanitats i de ciències socials amb una llarga trajectòria de publicacions, una col·lecció pròpia del Consell Comarcal, amb llibres de temes molt diversos, d'èpoques històriques diferents i amb autors i autores molt coneguts per mi com el Marc Suárez, l'Antoni Gavaldà, el Cristian Ferrer, l'Agustí Agramón o la Patricia Terrado. Bé, pel que fa a la intervenció del Josep Sementer, en tot cas em guardo la resposta pel final, la recordaré. Per mi és tot un honor que un testimoni oral que ha participat en aquesta recerca hagi estat avui el presentador del llibre, perquè és un testimoni que reuneix en ell moltes de les qüestions que s'hi tracten. Estudiant del Seminari de Tarragona i de Barcelona, relacionat amb el món obrer, alliberat de la joventut obrera catòlica i també fundador i militant d'agrupacions polítiques a la clandestinitat. I amb uns valors molt ferms de justícia social, promoció i dignitat de la classe obrera, lluita per les llibertats i dels drets de tot tipus, i a més amb un sentiment de l'esperança, que espero que no perdi per tot l'últim que ha estat comentant, que ell manté molt viu i es nota molt en tot, no només en el que diu, sinó també per totes les causes en les quals ell ha estat sempre involucrat i continua encara avui en dia, de manera material, real. Un dels fragments literals d'una de les entrevistes que li vaig fer a la tesi ho explica molt bé, el llegiré. Ell diu, jo sóc d'un poble, els meus pares eren treballadors i el camí va ser bàsicament quan feia primer de teologia, tindríem 17 o 18 anys, vam començar a les barraques i vam veure que hi havia altres situacions. Vaig estar treballant i vaig descobrir tot el tema del treball i en anar del seminari de Tarragona al de Barcelona vaig estar en contacte amb una sèrie de gent que treballava, eren seminaristes que treballaven i feien raonament de tot el que era la missió obrera. A partir d'aquí, ell explica, ja va ser un descobriment social i un descobriment polític. I al mateix temps, diu, jo vaig estar uns anys alliberat de la JOC i va ser tota una dinàmica de compromís total per nosaltres, que crec que és un dels valors que ha portat la gent creient en la lluita obrera, que ell ja ho ha dit, que era una lluita molt ètica, molt entregada, no hi havia interès personal, es deixava d'estudiar per posar-se a treballar, compromís amb el món obrer. I acaba, llavors era una entrega total sense buscar cap benefici personal i també, que això es veu en molts testimonis orals, una ingenuïtat i una certa ètica a la lluita obrera, sindical i política. Per tant, estic molt agraïda al Josep que avui hagi accedit a fer la presentació del llibre. També voldria donar les gràcies a totes les persones que avui estan entre el públic, les que han vingut des de fora de Tarragona, a la família, amics, companys de la universitat, a professors també, per mi, el meu director de tesi doctoral, que també ha vingut avui, els que no han pogut venir, que també m'han trucat i m'han escrit. És una alegria poder compartir aquest moment tan important, no? I de celebració com és la presentació d'un llibre, darrere el qual, a banda d'esforç, també considero que hi ha d'haver responsabilitat social de compartir tots els resultats de la recerca amb la societat, amb la col·lectivitat, i també sobretot per lluitar contra les visions esbiaixades, interessades, simplistes de la història. Moltes gràcies també a la Fina Cavaller per tot el seu acompanyament durant la realització del llibre i també per la seva comprensió, perquè es va allargar una miqueta més del compte. Després explicaré una mica el procés de recerca de manera sintètica i sobretot també moltes gràcies a tots els testimonis orals que han vingut avui, que són uns quants, ho dic amb èmfasi i amb molta emoció perquè sense ells no hagués estat possible fer aquest llibre. Com també vaig dir en la meva tesi doctoral, que la vaig acabar l'octubre del 23, ja ho deia, també en el cas del llibre, si aquest llibre fos una casa, els seus ciments, els seus fonaments serien les entrevistes, les fonts orals que han permès elaborar-lo. També la bibliografia especialitzada sobre la història en fonts orals diu que aquestes confereixen una major humanitat a les humanitats i les ciències socials sense restar deontologia, professionalitat dels estudiosos que la fem servir.
i les fonts orals també són de les més complexes a treballar posteriorment, però per altra banda aporten moltes dades qualitatives en els estudis en aquesta línia d'història sociocultural, història religiosa, en aquest cas història des de baix. Evidentment també vaig fonamentar aquesta investigació amb altres fonts, fonts arxivístiques, memòries personals, de diversos testimonis orals, en concret memòries personals del Jaume Fernández i del Josep Poca, que ells a mesura, bueno, ells les van escriure, el Jaume Fernández potser en posterioritat, el Josep Poca també me les van donar, no s'han publicat en cap lloc, després sí que el Josep Poca va fer un llibre, però també van ser una font primària fonamental per poder escriure l'obra. Per les fonts orals, considero realment que aquest llibre té vida, és viu, no pel treball que hagi fet jo, sinó per les persones que s'han entrevistat. Crec que hi ha molta joventut, unes ments molt inquietes, extraordinàriament obertes, és ple d'esperança, d'idealisme, d'utopia, de perseverança, de molta vitalitat i ple d'una ferma convicció de canviar les coses, però no només de paraules, sinó en fets, com ja s'ha referit al Josep Sementer, ja es veu, no? En compromís temporal, realment en uns temps de foscor, de por, d'arriscar la vida i la feina, de dictadura militar, sobretot durant el segon franquisme. Els testimonis orals que han permès elaborar aquest llibre no van mirar cap a una altra banda, sinó que es van enfrontar a les estructures de l'Església, es van mostrar molt crítics amb ella, van denunciar la repressió franquista, van mostrar solidaritat cap a represaliats, es van posar al costat de les classes obreres i van desenvolupar el seu compromís en diferents àmbits. No només l'obrer, sinó el social, el cultural, el polític, el seminari, l'educació... Bé, la beca va ser otorgada el desembre del 2019, ja portava un temps estudiant el catolicisme obrer, l'obertura en l'Església, això perquè havia començat una tesi doctoral el 2012, ja portava 54 entrevistes, però, clar, el març del 2020 van entrar en pandèmia mundial i això va afectar la realització de les entrevistes. Vaig haver de decidir fer-les online, jo vaig haver d'optar per enviar les entrevistes i que els testimonis me les retornessin, perquè si bé no necessitava ampliar el ventall d'entrevistats, sí que em volia aprofundir en alguns temes que amb la tesi doctoral doncs, no havia pogut tractar amb tant de detall. En el fet de recopilar les fonts orals, sobretot voldria posar èmfasi en les facilitats que tots els testimonis orals em van donar. Molts d'ells també em van proporcionar documentació de l'època, les memòries personals, com ja m'he referit, en primera persona, i també moltes fotografies, que en aquest llibre és una de les parts més boniques. Em sap greu perquè en posterioritat al llibre també vaig ampliar els capellans i religiosos obrers, un d'ells especialment m'ha donat moltíssimes fotografies, que si algun dia es fes alguna altra cosa, que és el Jaume Cisteró, que es va secularitzar i viu ara a Galícia, doncs té moltíssimes fotografies de l'època de quan ell treballava a la fàbrica i quan va ser líder sindical. Doncs tot això va ser un treball amb els testimonis orals molt important i a més ells també em van plantejar altres qüestions que jo no havia pensat i que també era important desenvolupar. La part negativa de les fonts orals, evidentment, és que són fonts volàtils pel caràcter inclement del pas del temps, per la biologia i la vulnerabilitat dels éssers humans. Testimonis que vaig entrevistar entre el 2012 i el 2014 i que vaig voler entrevistar per al llibre, no vaig poder fer-ho perquè van morir i, per tant, tal com ha dit el Josep, un record, des d'aquí, ara està en el llibre, aquesta també és la part positiva, i aquí hi ha l'urgència en fer les entrevistes, el més ràpid que puguem, l'urgència que hi ha per part dels historiadors i historiadores. En el cas dels arxius a consultar durant la pandèmia, no vaig tenir problemes, un cop ja doncs, es van tornar a obrir, vaig poder consultar i fotografiar tota la documentació que necessitava per al llibre, i en el camí de la investigació, el que sí que em vaig trobar, i per això també considero que va ser... em vaig trobar una mica en un desert historiogràfic, això em va, a parts iguals, espantar i animar. Destacaria tres buits historiogràfics i documentals. No vaig trobar un llibre sobre la història del Seminari de Tarragona al segle XX, per tant, quan vaig haver d'enfrontar-me a escriure un capítol sobre el Seminari de Tarragona, només comptava amb les aportacions dels testimonis orals i bibliografia d'altres seminaris a nivell d'Espanya. Tampoc existeix un registre documental amb els noms i cognoms de tots els capellans i sacerdots obrers, això va ser també tot a través de les entrevistes,
perquè, per exemple, religiosos no tenien obligació de fer-ho al bisbat perquè no tenien relació. I aleshores, després també el que em vaig trobar, volia fer un mínim d'estadística sobre les secularitzacions. Sí que hi ha, no és un buit documental, seria com un obstacle entre cometes, no es poden consultar les fitxes que hi ha sobre les secularitzacions a l'Arxiu Històric, Arxiu Diocesà de Tarragona, per la Llei de Protecció de Dades, això per tant de moment. Sí que vaig trobar moltes mencions a l'Església de Base, com també ha dit el Josep Samanter abans, en obres sobre la història de l'antifranquisme a Tarragona, en molts sentits, però clar, hi havia un deute històric sobre el fenomen en conjunt de tot el que va ser l'Església crítica amb el nacionalcatolicisme i el que serien els moviments catòlics antifranquistes, malgrat que no és una obra que englobi, m'imagino que segurament no hi ha tothom, però s'ha intentat doncs, cobrir la major part, no?, de vessants. Es tracta realment, en el cas de Tarragona, d'una minoria, d'unes persones concretes, d'homes i dones que van formar aquest conjunt, relacionats de manera directa o indirecta amb l'Església, perquè tampoc no tots eren creients. I la característica en comú de tots i totes va ser el compromís. Cal posar en valor, que també ho ha dit el Josep, la petjada i l'aportació a una sèrie de valors que posteriorment es van posar de manifest en els moviments socials, a les agrupacions polítiques i sindicals que van lluitar a Catalunya i a Espanya per les llibertats i per la democràcia, tant en la dictadura com en la transició. També molts sacerdots, religiosos i laics, van voler canviar l'Església des de dins, imbuïts d'un ambient de renovació i canvi amb el Concili Vaticà II. Tot això està evidentment desenvolupat al llibre, sobretot amb les aportacions orals, que considero que són molt interessants. I també doncs, tots els testimonis orals han destacat el context d'efervescència que ells van viure, sobretot pel que fa als canvis culturals i socials de la dècada dels anys 60, tant en l'àmbit internacional com en l'estatal. I això tot ho van viure en un país en dictadura, sense dret a reunió ni associació, sense partits polítics ni sindicats lliures i amb una repressió sistemàtica en qualsevol, a tot allò que fos mínimament dissident al sistema establert. Aquests sacerdots no volien que l'Església estigués aliada amb una institució ni amb els poders econòmics, sinó volien que l'Església fos un espai d'acollida de creients i no creients per defensar els drets humans de les persones i on també s'entenia la fe d'una altra manera, molt més en harmonia amb la vida diària. Pel que fa als grups que he estudiat, l'exemple dels sacerdots i religiosos obrers i també dels capellans amb altres compromisos socials, de drets humans, en l'educació, culturals, al seminari, artístics, van constituir un punt d'inflexió en la percepció i la visió que moltes persones tenien sobre l'Església i sobre els sacerdots, en aquella associació automàtica entre la institució eclesiàstica i el conservadorisme i les classes privilegiades, perquè aquests sacerdots van demostrar com es podia pertànyer a l'Església i no estar al costat dels poders, amb fets com la seva tasca de protecció i cobertura a la clandestinitat, a la militància política i sindical, perquè van posar a disposició les seves parròquies, els seus propis pisos particulars, van permetre reunions, també tancades de treballadors, i a més també van participar com a ciutadans comuns en manifestacions i protestes antifranquistes, en vagues, en marxes, i en especial als barris obrers de Reus i Tarragona en la fundació de l'associacionisme veïnal. En el cas de Reus, a Pelai i Solivista, i a Tarragona als barris de Ponent. Perquè sempre recordo que els primers capellans obrers de la diòcesi de Tarragona van ser a Reus, el Jaume Fernández i el Ramon Pedro, i després cronològicament van ser els dels barris de Ponent. La figura molt important de les missioneres seculars, per altra banda, cal reivindicar-la, de l'Institut de Missioneres Seculars. Per què? Per tota la feina que van portar a terme durant la dictadura, pel pioneres i avançades que van ser. Quan les coneixes, veus realment com van ser dones molt trencadores, perquè elles vivien en comunitat, van estudiar, van tenir una formació molt ferma, tenien una vocació de justícia social també molt important, vivien del que elles treballaven amb el seu propi sou i van estar en diferents àmbits, en l'escoltisme, l'escola de treball social, també treballadores industrials i a més elles també van patir repressió de l'Estat i per exemple la Fina Capdevila que surt al llibre, al capítol de la repressió a l'Església, ella explica com a l'escola de treball social entraven grups d'ultradreta doncs, a amenaçar-les.
hi trobaven desordre i de més. I també el cas de la Teresa Feliu, que també s'explica. Sobre els militants de l'apostolat seglar, que també són unes persones molt concretes, que també han vingut avui a la presentació del llibre de la Joventut Obrera Catòlica, i no tant, però també de la UAC, de l'Hermandat Obrera d'Acció Catòlica, és molt interessant l'evolució, no? Des de dins, com van passar d'estar en un moviment d'apostolat seglar a la militància política, sindical, i també doncs, com va canviar la seva fe, i com van ser després peces claus els líders de les principals lluites de fàbrica de Tarragona i en la reivindicació dels drets laborals. Per tant, doncs, els moviments especialitzats de l'Acció Catòlica, no només dit pels propis militants, sinó també pels conciliaris i vist des de fora, deien que havien estat escoles de formació des de baix, de conscienciació sociopolítica, i com van formar els futurs quadres polítics i sindicals i d'associacions diverses. Aleshores, tots aquests grups, els capellans obrers, els compromesos en diferents vessants, els moviments especialitzats a l'Acció Catòlica, les missioneres seculars, van teixir unes xarxes de relació humana, d'amistat, de solidaritat, de pensament, de denúncia i d'acció contra la dictadura franquista. Per exemple, un exemple material, en el cas dels capellans obrers i de les missioneres seculars, es reunien totes les setmanes, tenien una comunitat cristiana a la base, a Icomar. I a més, això també em va succeir, va ser una cosa molt gràfica, cada cop que feia una entrevista, en acabar, li preguntava a l'entrevistat o entrevistada si creia que, bueno, li ensenyava la llista de persones que havia entrevistat i li deia, creu que considera que podria entrevistar algú més, que seria interessant. Al final, quan ja portava una quarantena, cinquantena d'entrevistes, ja em deien, clar, se citaven els uns als altres, per tant va ser com tancar un cercle. En el procés d'investigació, també d'aquest treball, com he dit abans, els mateixos testimonis orals van treure a la llum descobriments teòrics, aspectes que jo no m'havia plantejat al principi de la recerca, sobretot en el cas de la vida quotidiana al seminari. Molts em van parlar, molts testimonis, molts seminaristes de l'època, del concepte teòric de sacerdot que li inculcaven als formadors, als superiors, del sentit del perill, també, i després com van viure la fe, els canvis en la fe i com això doncs, posteriorment va evolucionar. I també amb el procés de documentació en fonts orals i arxivístiques es van poder qüestionar i desarmar idees preestablertes i construccions teòriques sobre el paper de l'Església catòlica durant la dictadura a Tarragona. Sobretot pel que fa a la repressió de l'Estat cap als membres de l'Església, que és indiscutible i que va ser contrastada no només pels testimonis orals, sinó perquè, clar, també sap greu, posteriorment al llibre, el meu director de tesi va trobar i em va facilitar una documentació de l'Arxivo General de l'Administració que corroborava totalment tot el que m'havien explicat els testimonis orals, sobretot perquè explicava com l'arquebisbat durant el mandat del bisbe Ponigol va estar totalment perseguit i sobretot vigilat. Hi havia noms i cognoms, per exemple, hi havia el Miquel Barberà i hi havia molts altres també, molts altres sacerdots capellans. I és molt important, no? Se sol pressuposar que els catòlics no van rebre repressió del règim franquista perquè va ser un aliat fidel i a més comptaven amb la protecció legal del concordat del 1953. Quan després el règim es va veure en la necessitat des de la seva pròpia mirada d'obrir una presó concordatària que va ser específica per a capellans i sacerdots que va estar oberta entre el 68 i el 76. També en el capítol de la repressió hi ha un epígraf sobre la presó concordatària, allà vaig també poder parlar amb un ex-sacerdot obrer de Sabadell que viu al poble on jo visc, una gran casualitat. Va estar allà per la seva participació a una manifestació del 1 de maig, senzillament, va estar ell, el seu company jesuïta, i explica tota la seva vivència allà. Després també, clar, en el cas de Tarragona, ja em queda poc, en el cas de Tarragona el que sí que mereix una especial atenció és el grau i la intensitat dels diferents casos de repressió, ja que no va ser del mateix nivell la que van patir els militants de l'apostolat seglar, obrer, o els militants i polítics procedents de l'Acció Catòlica,
la que van patir els sacerdots, obrers o amb compromisos de distinta índole. Això també és molt clar i a les entrevistes doncs, es pot veure. Però sí que també cal tenir en compte el que abans he comentat, la documentació trobada de l'Arxiu General de l'Administració que corroborava com l'Església de Tarragona també estava vigilada per part del règim. I després una altra idea preestablerta que s'ha pogut qüestionar, que s'ha pogut revisar, és el tema de les secularitzacions, perquè hi ha una visió molt parcial, molt simplista i molt injusta que considera que les secularitzacions tan sols es van portar a terme perquè un seminarista, un sacerdot, es va enamorar d'una altra persona i va ser per múltiples causes i circumstàncies les que les van provocar. Hi havia moltes contradiccions personals per trobar-se en una institució amb la qual no s'estava d'acord, perquè senzillament es volia tenir una vida civil i no eclesiàstica i moltes altres que també s'expliquen en el llibre. I per acabar, voldria aclarir dues qüestions. Aquest estudi s'ha realitzat a partir d'un mètode científic en la història, amb una perspectiva no eclesiàstica ni confessional, des d'una universitat no catòlica i amb una òptica social secularitzada i no corporativista, seguint la idea de normalització dels estudis en el camp de la història religiosa. Fins fa uns 20 anys aproximadament es portava a terme més la història que era escrita pels propis eclesiàstics de les universitats i centres catòlics superiors. Aleshores hi havia aquesta altra visió més des de dins, més estrictament catòlica. I a més també cal recordar que el fet de dedicar-se a un objecte d'estudi relacionat amb el catolicisme espanyol no ha estat ni encara resulta quelcom massa atractiu per a molts historiadors precisament pels prejudicis que hi ha al voltant de l'Església. I aquesta reflexió va ser magistralment explicada per la Maite Almandoz, missionera secular, que també la vaig entrevistar després de fer aquest llibre. Ella em va dir, estàvem parlant sobre aquest tema, sobre l'associació automàtica entre Església i món conservador i de dretes, i em va explicar que això va ser molt clar en el funeral de la Teresa Feliu, que va morir l'estiu del 2022. Ella diu que amb ella sobretot se la va recordar com a històrica, responsable sindical i treballadora industrial, i no pas com a creient, ja que segons paraules literals de la Maite Almandoz, també missionera secular, companya seva, i nascuda el 1926, el que s'ha interpretat de l'Església és el poder, la fastuositat, una Església llunyana, i tot el relacionat amb l'Església en temps de dictadura està malament vist i té molt mala premsa. I la segona consideració, abans de tancar, jo volia dir que espero que aquesta investigació amb cara humana, amb noms i cognoms, pugui contribuir a dues qüestions. Per una banda, a combatre alguns mites i idees tancades sobre l'Església catòlica en temps de dictadura, no només a Tarragona, sinó a Catalunya, a Espanya, i que s'han anat interioritzant en l'imaginari col·lectiu, sobretot aquesta associació entre món conservador i Església, i també per entendre millor per què persones que van estar vinculades a l'Església catòlica, a laics, a sacerdots i també altres persones no especialment creients, i que van néixer i viure en una dictadura, per què es van desmarcar del discurs oficial nacional catòlic, no es van sentir identificades amb una religió desencarnada i espiritualista i van experimentar una evolució personal passant per diferents processos, també depenent de cada persona, com podien ser conscienciació sociopolítica, compromís temporal, defensa de drets i llibertats, secularització o militància política i sindical. I la pregunta que em feia el Josep Sementer, d'on està aquest esperit, on estan aquestes persones, una de les qüestions més repetides pels testimonis orals, una de les frases més comunes va ser que les noves generacions de seminaristes i creients són molt més conservadores que no pas les nostres, i que hi havia un gran contrast. I, per exemple, la Fina Capdevila, missionera secular que surt al llibre, parlant dels capellans obrers, em va dir el fenomen dels capellans obrers desapareixerà quan ells es jubilin i morin perquè no hi ha una renovació generacional, perquè, a més, el moviment obrer, el concepte d'obrer no és el mateix ara que fa 50 anys. Aleshores, m'imagino que tots vosaltres també podeu contestar molt bé aquesta pregunta, jo només ho he fet referint al que em vau dir, i és això, que tot el que surt nou és molt més conservador, molt més integrista, però també amb aquest esperit d'esperança que tant et caracteritza, Josep, també pot haver-hi un mínim, no sé,
Segurament que tots vosaltres ho podríeu contestar molt millor. Entre el públic, segurament que si algú vol parlar... Si algú vol dir alguna cosa. L'altra inconsciència de ser una mica com els últims de Filipines. Però, malgrat això, doncs, el fet aquest del llibre, aquest de la neu, doncs, bueno, sempre, almenys recollir una mica aquests senzills testimonis que poden servir a mi per una nova... almenys perquè sigui referència, pugui ser referència per al llibre. Jo voldria dir que fa dues setmanes em van trucar de Ràdio Estel i fan un programa que està dedicat només a la missió obrera i hi havia gent molt implicada en aquest món, més, per exemple, com en els barris obrers de Barcelona. I sí que vaig veure, per exemple, també en el director de l'Arxiu Històric, Xiviu Sassà. Ell va estar amb el Ricard Cabré a Reus i també em va dir que estava molt interessat en aquest esperit del moviment obrer. Per tant, jo crec que potser de manera molt, molt minoritària hi ha com aquest interès. Evidentment, el context és molt diferent i no és comparable, però no sé si no es tornarà a repetir, m'imagino. De fet, hi ha hagut ja fa anys, ara no de més la... i amb mi aquest esperit més tancat, però ja fa anys que això es va experimentant, no? Aquests fonamentalismes, moviments de joves, per exemple, dins de l'Església, que molt fonamentalistes, que no ajuden ni molt menys a que hi ha un sentit de canvi o de lluita o d'improvist. Moltes gràcies, Neus. També ens acompanya el Paco Montoya en representació de Repsol. A Repsol aquí hem d'agrair la seva voluntat i la seva implicació per ajudar al finançament no només d'aquesta beca d'investigació, sinó també de tots els premis tarragonès, del Premi de Creació i del Premi de Difusió. És important que una empresa que està instal·lada aquí o radicada aquí al nostre territori doncs també s'impliqui en la defensa d'aquest territori. Paco, no sé si ens vols dir alguna cosa. Sí, no, molt ràpid, moltes gràcies. Content d'estar aquí per primer any, perquè Repsol fa molts anys que, ara ho deia el president, que col·labora amb aquests premis, però personalment és el primer any que soc aquí, per tant, d'entrada molt content. Gràcies i enhorabona al Josep Sementer per la presentació que ha fet, que ha estat una presentació i ha estat també una lliçó. Gràcies i enhorabona també a la doctora Neus Baena per l'obra, per aquest treball polièdric i valent, faig meves les paraules del Josep, per aquesta investigació amb noms i cognoms que deia ella. Nosaltres només podem donar les gràcies, també al Consell Comarcal, perquè al final, quan una empresa vol mostrar el seu compromís amb el territori que l'acull, té dues maneres de fer-ho. Una és, lògicament, fer les coses bé a casa seva i millorar cada vegada més, i en això estan les mil i escaig persones que treballen allà cada dia, però també col·laborant amb iniciatives, amb propostes, amb entitats del nostre entorn. Però per això necessites que l'entorn generi aquestes propostes, i aquí tenim la sort de tenir-ne moltes, i en particular doncs, volem donar les gràcies al Consell Comarcal, que fa tants anys que ens dona l'oportunitat de col·laborar amb aquests premis tarragonès. Per tant, contents de ser aquí, contents d'estar aquí un any més i amb l'esperança i amb el convenciment que estarem aquí molts anys més. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs gràcies, Neus. Gràcies, Josep. Gràcies, Paco. Josep, una cosa, només per tancar.
Ricard Cabré, que l'heu anomenat, va ser rector de la Canonja uns quants anys. A casa meva en guardem un molt bon record. I tu parlaves abans de la dificultat, no?, que havien tingut aquests això capellans en els anys 40, 50 i tal. Jo et diria que l'arribada de Ricard Cabré a la Canonja va generar un cert rebombori a l'establishment parroquial del poble. I la seva sortida també del poble no va ser una sortida, diguem-ne, volguda o desitjada, sinó més aviat forçada. I d'això estem parlant que, si no recordo malament, era a final dels anys 90 o començament del 2000. A veure, nosaltres tenim un encara el Ricard. Em sembla que el seu pas d'anar viu quan el Cisco va morir, lamentablement, que sempre tenim presents, va anar a viure a Can Clar. Vull dir que va ser una mostra més també de solidaritat amb aquesta qüestió. I me'n recordo d'alguns debats que fèiem amb el Ricard i amb el Miquel, ja molt avançats, que el Ricard, encara que no estigués totalment d'acord, doncs intentava entrar en aquesta dinàmica, però vaja, per la seva esperit. I és un dels que el llibre, i això, el llibre, surt ell, i té una paraula, amb aquesta línia que dius tu, que diu: no podem pensar només en el cel. És aquest món el que hem de canviar i el que hem de lluitar. Per tant, no podem passar-nos la vida somiant amb el cel o vivint en una espiritualitat desencarnada. Ricard Cabré. Molt bé, doncs... Gràcies. I gràcies a tots vosaltres per la vostra presència. Aquest senyor està escrit.